I així arribava el moment d'acomiadar-nos d'Andorra. Però abans de posar rumb cap a casa, encara ens quedava un últim destí. No vam poder resistir la temptació de pujar fins al coll de la Botella i continuar fins al port de Cabús, un d'aquells indrets on la muntanya sembla no tenir fronteres. Aquí, a més de 2.300 metres d'altitud, la carretera s'acaba, però la llibertat continua. Just al límit entre Andorra i Espanya ens esperava una imatge difícil d'oblidar. Una manada de cavalls salvatges pasturant tranquil·lament, aliens al pas del temps i dels viatgers. Un espectacle senzill, autèntic i immens. Com si la natura hagués volgut regalar-nos un últim record abans de marxar. Ens trobàvem també al final de la històrica ruta del contraban, el camí que durant dècades va unir aquestes muntanyes amb el mític poble de Tor. Un recorregut carregat d'històries, sacrificis i llegendes que avui convida a descobrir un dels racons més salvatges i espectaculars dels Pirineus. I ara sí, toca dir adeu. Marxem d'Andorra amb la motxilla plena de paisatges increïbles, de camins que difícilment oblidarem i de moments que quedaran gravats per sempre a la memòria. Perquè hi ha viatges que s'acaben, però hi ha llocs que sempre et conviden a tornar. Fins aviat, Andorra!